Continuem a Tarragona perquè la lactància exclusiva és indicada fins als 6 mesos d'edat, 8 setmanes més tard de la finalització del permís de maternitat. Des d'aquest mes d'octubre, les mares que reincorporin el seu lloc de treball al Campus Catalunya de la Universitat Rovira i Virgili disposen d'una sala per extreure llet o donar el pit. Tenen al seu servei butaques, endolls, nevera, tauleta, ventilador i calefacció. Ara, les treballadores de la URB, Joan Ballart, tenen més fàcil la seva reincorporació, veritat? Exactament, i a més és una iniciativa que visibilitza el fet de donar el pit i d'extreure llet, i a més, com bé deies, doncs és una sala preparada especialment per a aquelles mares que s'han de treure llet, però també són benvingudes totes aquelles mares doncs, que vulguin allatar en aquest espai. Volem parlar amb una de les impulsores d'aquest projecte, que és la Cília, de la Unitat d'Igualtat de la URB. Cília, explica'ns per què és tan important un espai com aquest aquí al Campus Catalunya. Doncs mira, va començar perquè hi havia dues professores que havien tornat, no?, de la seva baixa maternal i no volien parar el procés d'alletament, no?, amb llet materna, els seus nadons, i per poder incorporar-se de nou a la feina sense haver de deslletar, doncs necessitaven un espai per treure's llet. I aleshores, clar, inicialment ho feien en un espai petit, una aula que no s'utilitzava, però clar, no hi ha equipament, no?, l'equipament necessari per fer això. Per exemple, una nevera on desar la llet després de l'extracció, o una mica de privacitat, no?, sense que pugui entrar ningú en aquell moment. I per això hem pensat fer aquesta iniciativa. Les mares que vulguin fer servir aquest espai, com ho han de fer? Quin és el procediment? Sí, doncs és un espai pensat per tota la comunitat URB, PDI, o sigui, professors, personal d'administració i estudiantat també, si és el cas. I aleshores, si és un ús puntual, no?, si algú necessita aquesta sala de manera urgent o puntual un dia, doncs simplement anar a consergeria, demanar la clau i li obren l'espai. Si és un ús més permanent, en el sentit de que ja saps que durant 3 o 4 mesos, no?, necessitaràs aquest espai diàriament, aleshores ja han de contactar la unitat i programem la targeta que té tothom per poder accedir a la sala de manera autònoma. A més, ara ho deien, també és una iniciativa que no només facilita doncs, aquesta reincorporació laboral de les mares, sinó que també visibilitza una realitat que a vegades és una mica tabú, potser cada vegada menys, però que encara falta feina per fer. Sí, i tant. O sigui, el primer tabú ja l'hem trencat, no?, que és l'alletament del nadó en espais públics. Això ja, diguem-ne que com a mínim aquí, no?, està una mica superat. Però el tema del tirallets, sí, queda una mica encara en l'esfera tabú, perquè és una cosa que no tothom fa, que no tothom coneix, és una mica més misteriós, necessites una mica de privacitat, tant visual com auditiva, i aleshores aquesta sala, no?, vol donar, no?, una campanya de sensibilització i comunicació a tota la comunitat URB per visibilitzar això, no?, aquesta necessitat. Moltíssimes gràcies, Cília. Doncs vinga, anem a conèixer aquesta sala. De fet, ja ens està esperant una de les persones que l'utilitza sovint, que és la Marina. La Marina no treballa ben bé aquí al Campus Catalunya, sinó que és personal universitari al rectorat, però sí que fa servir sovint aquest espai. Per què és tan important aquest espai per mares com tu? Doncs sobretot per, bueno, com bé comentava la Cília, per no deixar l'alletament matern, i en el meu cas per extreure'm llet perquè tinc aquesta necessitat, perquè estic produint i perquè vull continuar produint, perquè el meu nadó doncs, en continuï tenint de forma fàcil. I llavors necessito un espai on tindre la tranquil·litat per saber que la llet sortirà, perquè necessites com certa concentració, i on poder guardar la nevera, on tindre un endoll si fes anar un tirallet elèctric, en el meu cas és manual, però bé, podria ser aquesta la necessitat, sí. En el teu cas, abans ens comentaves que la teva llet concretament no és pel teu nadó, la que t'extreus aquí en aquest espai. Explica'ns una mica això. Sí, bé, per coses de la vida, el meu nadó només vol la meva llet directament del pit, i si me l'extrec, doncs no la vol ni en pintura. I llavors, com que continuo produint i la meva intenció era continuar, bueno, seguir fent-ho, en lloc de llançar aquesta llet, he optat per donar-la al banc de llet, que és el mateix sistema que el banc de teixits i el banc de sang. Doncs tenen un espai que es dediquen a recollir la llet, a revisar-la i tot, i portar-la a nadons prematurs que estan hospitalitzats i que necessiten aquest aliment.
Moltes gràcies, Marina. Doncs ja us sentiu, un espai indispensable amb els temps que corren aquí a la URB i que a més segurament es reproduirà en altres espais de la Universitat Tarragonina, ja que s'està estudiant doncs, ampliar-ho al campus de Salades o en espais també com per exemple el mateix rectorat.